40 positiu i seguim pujant. Que bonico. Vale, venga. Una baixeta. ¿Dónde vas? Mi cabrita loca, que no tiene ni tapioca. Esto es una locura, esto es una locura de montaña. Dius, ara no baixar, descansarem. Però de què? Són pedres. No puc córrer, és una merda. És una sendeta. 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 Hacem el peu perquè si no no revoca. Sendeta. Ningú per davant, ni per darrere poquets. Per davant no veig ningú. Estem a l'Àlex, per la muntanya. ¿Hay refugio o algo? No hay. Supervivencia de ahora sí, es un tramo corredero. Recuerdo que es un poquete. Para mí, kilómetro casi 5. Me falta el va. Ahora enfilarem la cuchareta. A 9:35 i mitja, saps? Que locura. Pues anem caminant igual. És que la puja ha sigut mortal. La puja ha sigut una bestialitat. Com estem a Sales, podem parlar a Sales. Així que no tinc res. Aquí y si correré más alto igual de pechet y seguir allí la gente.
cap a baix. Cap a baix. I pujant de l'absoluta al munt. I pujant. Cap a baix, no? Gràcies. Vale, va. Amunt. El petxet. I seguim. Total, no puc fer res més. No puc fer res més. Jo no sé fer més. No sé fer res més. No espai. No espere. I luego sí. El petxet. I ja pica per amunt. Kilómetro casi 7. Primer, ¿sabes? Todo el camino es complicado de correr. Pedretes. Estos son pedretes. Dale. Son pedretes. Kilómetro 7. Les arquetes del boi. Escaleres, como os digo. No sé cómo os digo. Escales. Ahí siempre allá. Parece yo que Calvario y Séptima. El alta molt més xungo. I el creuto vertical. És pagament. Joder, una paliza. No ni corre tú. No te vas a descansar. Ja portem 500 positius. Us queden encara 300. No, 450. Uf.